Hola a tothom i benvinguts a una classe d'anàlisi de funcions. Avui explicarem com utilitzar la derivada per determinar el creixement, decreixement i càlcul de màxims i mínims d'una funció. Recordem primer de tot quina és la relació entre derivada i creixement. Si la derivada d'una funció en un punt és positiva, vol dir que la funció és creixent en aquell punt. Si la derivada en un punt és negativa, vol dir que la funció és decreixent en aquell punt. I si la funció té un màxim o mínim, aleshores la derivada en aquell punt ha de ser igual a 0. Atenció, aneu alerta perquè la relació contrari no té per què ser certa. És a dir, hi pot haver situacions en què la derivada és 0, però que no hi hagi ni un màxim ni un mínim en aquell punt. Com és habitual, tots aquests conceptes s'entendran millor amb un exemple. Ens diu que calculem els intervals de creixement, màxims i mínims relatius d'aquesta funció. Quan parlam de creixement o de decreixement és el mateix que parlar de monotonia. I quan ens demanen màxims o mínims, també se'ls pot dir extrems relatius. Atès que aquesta funció és una funció racional, doncs pot passar que el denominador sigui 0 per qualque valor de x. Recordeu que quan això passava teníem asíntotes verticals i aquests valors no són del domini de la funció. Per tant, és recomanable, abans de fer aquest estudi, mirar si aquesta funció presenta asíntotes. Per això el que fem és igualar a 0 el denominador, resolem aquesta equació de segon grau i trobam dues solucions, x igual a 1 i x igual a 4, que són dues asíntotes verticals. Això vol dir que aquests valors de x hauran de quedar exclosos en els càlculs que farem a continuació. La primera passa que hem de fer sempre que vulguem determinar màxims o mínims d'una funció és calcular la derivada. Com que aquesta és una funció racional, aplicam la derivada d'un quocient. Derivada del primer pel segon sense derivar, menys el primer per la derivada del segon dividit pel segon al quadrat. Ara el que fem és simplificar el numerador. La funció ja està derivada, però necessitem simplificar aquest numerador. Si ho fem, ens queda i' és menys x al quadrat més 4 dividit per aquest denominador al quadrat. Ara hem d'igualar a 0 la derivada. Si volem que una fracció sigui igual a 0, necessàriament el numerador ha de ser igual a 0. Si imposam aquesta condició, trobam que x quadrat més 4 és 0. Hem de resoldre aquesta equació de segon grau, que té dues solucions, que són x igual a més menys 2. Els valors de x que fan 0 a la derivada també se'ls coneix com valors crítics i són candidats a màxims o mínims. Una vegada que hem determinat els punts crítics, volen saber si són màxims o mínims. Per això els dibuixam sobre la recta real i estudiarem el signe que té la derivada de la funció. En aquest dibuix hem de representar d'una banda x igual a menys 2 i 2, que són els punts crítics, i si hi ha asíntotes, que és el cas, els valors 1 i 4. Ho hem indicat en vermell perquè quedi clar que aquests valors no els podem utilitzar per calcular el valor de la funció, ni tampoc de la derivada. Ara necessitem prendre un valor de x que estigui dins cadascun d'aquests intervals. Per exemple, per l'esquerra de menys 2, menys 3. Entre menys 2 i 1 podríem utilitzar 0. Entre 1 i 2, 1 i mig. Entre 2 i 4, 3. Per damunt de 4, per exemple, 5. Per cadascun d'aquests valors calculem el signe que té la derivada. Aquí no hem d'utilitzar la funció, atenció, sinó que hem d'utilitzar aquesta expressió d'aquí baix. Per exemple, per 0 anem a comprovar que és positiva. Substituïm 0 aquí de dins, ens queda 4 i el denominador sempre és positiu perquè està al quadrat. Per tant, ens quedarà un nombre positiu, com veiem. Si utilitzam 3, doncs ens queda 4 menys 3 al quadrat, que són 9, per tant, això dona negatiu, i això és positiu, per tant, negatiu. La funció decreix en aquest interval. Recordem, per tant, si el signe de derivada és negativa, la funció decreix. Si el signe de derivada és positiva, la funció creix. Amb aquesta informació ja podem escriure els intervals de creixement i de decreixement. Veiem que la funció és creixent en aquest tros
i en aquest tros, però excloent l'assímptota vertical. Per tant, dèiem que creix de menys 2 a 1, obert, unió de 1 a 2. El punt 1 no està inclòs. La funció és decreixent de menys infinit a 2, de 2 a 4 i de 4 a més infinit. És 4 exclòs perquè és l'assímptota vertical. Màxims i mínims relatius. Si la funció decreix i tot seguit creix, aquí es forma un mínim. Si la funció creix i després decreix, aquí es forma un màxim. Ho escrivim. La funció té un mínim a x igual a menys 2 i un màxim a x igual a 2. Recordeu que el màxim tindrà una x i tindrà una y. Si volem saber què val la y, haurem de substituir la x dins la funció en aquest cas. Per tant, aquí haurem de posar menys 2 al quadrat, més 10, més 4, i faré l'operació i ens sortirà aquí el valor de la y de cada punt. Finalment, és recomanable, una vegada que nosaltres hem fet el càlcul, utilitzar el GeoGebra per representar aquesta funció i comprovar tot el que hem trobat, que té assímptotes verticals a 1 i a 4, que aquesta funció presenta un mínim relatiu a menys 2 i que presenta un màxim relatiu a x igual a 2. A partir de la gràfica, naturalment, també podem comprovar els intervals de decreixement i creixement.